A Blanes, a la mongeta tendra li diem banyons i avui en fem amanida. Les quantitats que us donarem són aproximades. La podeu fer al vostre gust. Nosaltres hem fet servir uns 600 grams de banyons, una ceba tendra, una pastanaga, un parell de tomates de pebrot, alguns xerris, 4 ous, unes quantes olives, negres i verdes, i per amanir, suc de llimona, oli d'oliva verge extra i sal. Per preparar l'amanida comencem rentant bé els banyons. Els hi tallem la part de la tija i els tallem a trossos. Els podem coure al vapor, com hem fet nosaltres, o bullits amb aigua i sal. En aquest cas posarem l'aigua justa. També bullim els ous, 10 minuts justos. I quan tot sigui fred, comencem ratllant la pastanaga. I anem tallant els ous i les verdures. La tomata la tallem amb 2 i de cada part en fem làmines. Tallem la ceba juliana i també la reservem. Escorrem el suc de la llimona i ja ho tenim tot a punt. Ja podem començar a muntar l'amanida. En una plata anem fent capes de banyons, ceba, pastanaga, tomata, olives, i a mesura que l'anem muntant anem amanint amb el suc de llimona, l'oli i la sal. Posem els talls d'ou al voltant de l'amanida i acabem ratllant-ne un per sobre. Els xerris són de collita pròpia, són molt petits i els posarem sencers. Posem al damunt 4 olives i llesta. Si preparem amb antelació la verdura i els ous, preparar aquesta amanida és un pim-pam.